El temps ens determina i ens constitueix. Crec que la memòria és el solatge del temps. El que hem viscut, qui hem sigut, fa que siguem qui som. Determina la nostra identitat actual. Per això crec que és convenient i precís conservar els records, conservar els orígens. Perquè com canta Raimon, qui perd els orígens perd identitat. El problema de records és que els passa, com allò que diu Plató que es passava a les estàtues de Dèdal, que si no es lliguen se'n van, se'n pugen, que no els agrada romandre en l'ànima dels homes. Per això crec que cal conservar-los, retenir-los. Jo tenia uns records que creia que era essencial que recordara, que conservara, perquè estic segur de determinat qui ha sigut després. Això és el que he volgut fer amb aquest llibre que ara presentem, El solatge del temps. Records, vivències, imatges de la meva infància que no volia que escapin. El solatge del temps. El temps va passant, els anys no perdonen ningú.